¿Ya? A mi no em surt, a mi no em surt. Estic al mig. No sé. Vale, Guti, intenta aixecar amb l'esquerra, És que està baixant l'esquerra. Però que me la puja. Vale, donem una mica aquí. Aquí. Sí. Sí, a veure. Vale, primer és darrere una mica i aquí també, a l'esquerra. Aquí. Esquerra, una mica més. Aquí, donem una mica, Sala. Vale, aquí. Preparats, amor. Ya está. GoPro, ¿quieres ser mi amiga? Bueno, vale.